Doncs demà vaig entrevistar a una sanitària... La setmana passada fuimos a l'Hospital del Mar. De Bellvitge a hablar con varios médicos. L'Hospital de Bellvitge. I he estat xerrant amb una doctora de l'hospital que porta treballant des del març. Entrevistamos a una médica que ha estado durante toda la pandemia tratando temas de COVID. Fuimos a hablar, dedicamos una mañana entera a hablar con un médico que ha vivido desde la primera ola hasta la segunda ola, etc. Doncs vaig estar parlant amb ella una hora, o sigui, va ser com una espècie de com catarsi emocional, va ser molt xulo. El cas és que l'altre dia jo vaig estar parlant amb una jove pacient infermera de COVID persistent i ostres. I realment me dio que pensar. Viuré jo de primera mà, més enllà de conspiracionista. Mira, pèl de gallina, t'ho juro. Un munt de coses superinteressants i superguais. I m'agradaria compartir-ho. L'altre dia vaig estar parlant amb una doctora de l'Hospital de Bellvitge sobre el Covid. I em va inspirar a fer això. Oh, oh, eh. Clar que vull tornar a sortir al carrer com si no passa res. Tinc el cap positiu i busco un negatiu en aquell test. I si em preguntes la veritat, miro tot el que hem passat. La por s'ha acumulat i és tard per tornar a començar. Per això defenso els meus, és responsabilitat. Aquest virus afecta a tots independentment de l'edat. Però després, quan estàs bé, no te'n recordes i no ho valores. Abiertos, llevar mascarilla al màxim tiempo possible. Llavors, com també vull que participeu... Les trobades amb amics en l'esport. Tot i que jo ja de Barcelona no sóc gaire fitness. Va ser molt xulo i vam estar parlant de que cada persona compta, de que no només són les persones que es puguin contagiar, responsabilitat, per favor, que pensem que això ja s'acaba. I que quan tant s'acaba millor. Escolta, el següent serà millor i ja està, escolteu. I me n'alegro molt d'haver fet això amb CatSalut, estic molt agraït. Us dic, ja queda menys, ja està, ja està.